Hola, Pere, sóc la Carme. M'ha trucat la Mamen i m'ha dit això que havíeu quedat per avui. Bueno, la Mamen... Hòstia puta, que no puc parlar. La Mamen tornarà a trucar i, bueno, si vols quedem només la Mamen, tu i jo. No sé, intentem trucar-nos i localitzar-nos, ok? Adéu. Una cuina tan gran com que li podem convidar els amics a prendre una truita. Que admiració! Invece ti ricordi che appetito insieme a te dry. Guardavi solo me. Assagem molt perquè sembli més veritat, més nostra, més veritat. S'ha acabat! Reivindiquem el dret dels progenitors, dels pares, de les mares, a no haver d'estimar els fills que hem parit. Trenquem el tabú. No hem escollit els nostres fills democràticament. Per tant, tenim el dret, tot el dret del món, a no estimar-los, a ignorar-los, menysprear-los, a apunyar-los i a odiar-los. Tu cosa. ¿Qué modo de llamarle? Tu cosa, tu chico, tu chico. La mujer se realiza del todo en su función sexual. El hombre no. Sandra Tana, Shinano. Podrà creure la veritat. Aquesta. Hòstia! És l'última vegada que vaig a comprar-te coses al súper, queda clar? Com que tu no vols sortir d'aquí, algú ha d'omplir la nevera. He portat una cosa molt millor que el te. L'altre dia vas passar pel costat d'una obra i tots els paletes es van posar a treballar. Per què havíem quedat? Per celebrar alguna cosa, no? Què? No, res. Deu ser xulo, això, el teatre, no? Els caps de setmana és quan més ganes tinc de portar-me malament. Dice que te quiere, pero no te quiere. Dice que te adora, pero no es verdad. Tú no te das cuenta de la realidad. Quítate la venda, quítate la venda. No lo pienses, quítate, quítate, quítate la venda.